Pubilles, hereus, dames i fadrins vinguts d'arreu dels països catalans van visitar divendres la Torre de la Moda Viladomiu Nou a Gironella per conèixer el passat tèxtil i industrial de la vila. La visita guiada formava part de l'acte de proclamació dels nous representants del pubillatge de Gironella, activitat programada, com és habitual, en el marc de la Festa Major de la vila. Els jardins de la Torre van acollir l'acte central de la jornada, el qual va començar amb la presentació de tots els representants vinguts d'arreu, entre els quals la pubilla, l'hereu, la dama i el fadrí de la Valldan, els quals acabaven de ser proclamats just una estona abans, estrenant així el seu any com a representants de la Valldan a Gironella. Fetes les presentacions, la pubilleta, l'hereuet, la pubilla i l'hereu 2021 de Gironella van fer els tradicionals discursos de comiat, moments abans que l'alcalde David Font comparés la tradició industrial de la vila simbolitzada per la Torre de l'Amo amb la tasca de mantenir les tradicions catalanes simbolitzades també en el pubillatge. Us deia que aquest és un lloc especial, un lloc històric, que forma part de la història del nostre municipi. Gironella és un municipi del tèxtil, com tants altres municipis del voltant del Llobregat, i va ser això el que va permetre que el municipi creixés, es dinamitzés i al cap i a la fi sigui allò que és a dia d'avui. Nosaltres tenim per obsessió, i el regidor de Cultura i de Patrimoni, en Lluís Vall, té per obsessió al cap i a la fi voler posar en valor aquest patrimoni, perquè al final la història del passat és el que ens permet viure el present i també projectar-nos de cara al futur. I aquest patrimoni és també quelcom que té el pubillatge, un patrimoni de la nostra cultura, un patrimoni de les nostres tradicions, que a vegades no és fàcil d'anar-lo recuperant en molts municipis que s'ha perdut. De vegades no és fàcil trobar els relleus amb hereus i pubilles dels diferents municipis, però és important que és el foment de les tradicions catalanes, que també vull agrair la feina que fan i que estiguin un any més acompanyant-nos en aquesta comiat. Després dels parlaments, el moment més esperat de la nit, la proclamació dels nous representants del pubillatge. Àngel Argelic va ser proclamat hereuet 2022 de Gironella. Arlet Dalmau va rebre de la seva antecessora la banda de Pubilleta 2022. Eudald Cardoso, fill de l'artista gironellenc Aldo Cardoso, va ser proclamat hereu de Gironella 2022. I finalment, Laura Badia va ser proclamada al seu torn Pubilla de Gironella 2022. L'acte va estar conduït per l'actual pubilla de les comarques barcelonines, la gironellenca Núria Roca, qui va tancar l'acte protocolari apel·lant al jovent a prendre partit de la vida social i cultural com ho fan els representants del pubillatge. Gironella és un poble compromès. És un poble compromès amb la cultura, amb les tradicions, amb el patrimoni, però penso que ens falta un pas més. M'agradaria veure un jovent més participatiu i implicat amb el poble. I penso que això s'aconsegueix posant part nostra, però també posant part de l'Ajuntament. A vegades es diu que el jovent que participem poc dins la política. Jo no demano que participem en la política. Només demano un jovent orgullós del seu poble i que ho pugui dir perquè ell ha participat en aquestes tradicions i cultures i festes i tots els esdeveniments que pot tenir Gironella, que en té molts. El cant dels segadors va posar el punt i final a la cerimònia.